Què hi ha de nou? El llenguatge de les plantes. Doncs el llenguatge de les plantes comuniquen molt i si no, mirin quin reguitzell de plantes. Espero que les estiguin veient per la càmera perquè són precioses. Ens acaba de portar l'Enric Clarasó, que de segon cognom es diu Tortadès. No? Ah, no? Ah, doncs ara m'ho arregles, això. Però sí que ve en nom de Garden Tortadès, que és, per mi, el mite de les plantes de la nostra comarca, perquè tots el coneixem, el viver, que antigament havia estat a la zona de la que és ara l'Atlàntida, i ara l'hem d'anar a buscar a Gurb, però ho tenim a un pas, oi que sí? Sí, estem a Gurb, estem al polígon Mas Galí, a tocar de Vic, estem al carrer següent, és el carrer de Palau i el número 12. Enric Clarasó, et vaig demanar que portessis alguna planta, perquè volem parlar de les plantes ideals per la tardor. Jo no m'imaginava que a la tardor hi haurien plantes tan florides i tan maques. T'he portat les que estan més florides, això és així, però sí, a la tardor també podem tenir molt color i molta vida en el jardí. I tant, en el jardí o en el terrat, o a finestres que a vegades estan... Amb balconeres, el que vulguis. Tot això que ens has portat és d'exterior? Sí, tot el que t'he portat és d'exterior. Una de les que t'he portat també pot viure a l'interior. Ah, molt bé. Doncs explica'ns, va. Les trobarem totes, no? A Garden Tortadès, aquestes? Sí, totes les he agafat aquest matí de la botiga. D'allà al viver. Sí, n'hi havia moltíssimes per triar. Doncs bé, mira, t'he fet una selecció, com que em vas dir, porta algunes plantes de tardor. Porta alguna planta de tardor, clar que sí. Dic, mira, t'he portat les que estan florides i són les estrelles de la tardor i algunes de tardor-hivern. Molt bé. Sí. Vols que te les expliqui una mica? Sisplau, sí. Me'n moro de gana, m'agraden molt les plantes. Serà una entrevista on parlaré jo sol. No, jo aniré preguntant. Bueno, mira, el bruc o bruguerola. Això es diu bruguerola, la que tens a la mà dreta? Aquesta és el bruc. El bruc. Sí, i aquesta és la bruguerola. Aquestes no les coneixia. Sí, són l'erica i la calluna. Erica? Sí. Són les dues denominacions que tenen. Són plantes com de la mateixa família, com si diguéssim. Són plantes que floreixen ara setembre, octubre, novembre i desembre, més o menys. Són plantes molt resistents i que fan unes tonalitats precioses. Sí, unes són així uns tons magenta, rosats i això, que seria l'erica, i les callunes hi són fins i tot, com veus amb aquesta, amb 5 colors en la mateixa planta. Que bonic! Fan unes flors molt petitones, però que duren molt, i més són pol·linitzadores fins i tot a l'hivern, o sigui que t'atrauen papallones, les que hi hagi a l'hivern, les abelles, sí, exacte. I escolta una cosa, s'han de regar molt sovint, necessiten molta cura aquestes dues plantes? Aquestes dues plantes són molt resistents i pràcticament no requereixen reg. Si estan plantades a terra, quasi bé amb la humitat ambiental. Per tant, poden estar a sol i serena, que dic jo, exacte. Sí, a més els hi agrada. I amb jardiners, evidentment, has de regar, però molt poquet. Molt bé. I conserven durant tota la seva època, diguéssim, aquests colors tan espectaculars? Perden una mica la tonalitat a mesura que es va acabant la seva temporada. El que sí que hi ha molta gent que fa amb l'erica és tallar-la i li tenen laca, em sembla, una cosa així, això es pot buscar. És que t'ho anava a dir, jo diria que aquestes flors les he vist seques. Se sequen, exacte, i es mantenen seques, però amb l'aspecte que tenen quan estan precioses, com ara. Precioses per fer regals, ara que vindrà dies de regalar, no? El Pilar, vindrà aviat, o qui faci anys, etc. Sí, i això amb un centre, això nosaltres ho fem, fem un centre amb unes quantes eriques o el que sigui i queda perfecte. Podrien viure a l'interior, doncs, també. Com a tal, a l'interior t'aguantaran i estaran molt maques, però no seria on viurien. Després les has de treure cap a fora, Això amb aquestes que estem parlant és així. Amb aquestes que estem parlant. Aquí veig alguna que jo sí que conec, com són els pensaments i el ciclamen. Al meu entendre, les flors de tardor-hivern. Tardor-hivern, exacte. El ciclamen és molt propi de tardor, perquè comença a florir al setembre també, i allarga, però sí que allarga també tot l'hivern. Molt bé. Aquí a Vic, a fora, a l'exterior, el clima a vegades... Bueno, Vic o la comarca pot ser bastant extrem a vegades, i llavors potser estan més ben llocs arrecerats o tapats una mica, però aquella setmana dels barbuts o aquelles dies que fa més fred. Que hi ha molta glaçada, exacte, però aguanten com 5 graus sota zero. Déu-n'hi-do. Sí. I és una planta que pot estar dins, també. Mira que és preciós, el ciclamen, a més el podem tenir en color blanc, amb un to com més, com diria jo, magenta, no? Hi ha magenta, púrpura, color cardenal, que li diuen, hi ha els roses, blanc, vermell, hi ha molts tons, o bicolors com aquest. Això és un ciclamen mini,
Mini. Sí, que és com el ciclamen, però fa més flor, però més petita. No es converteix després en un ciclamen gran, no, es va mantenint més és o menys així, en aquesta mida. Sí, una mica més gran, però fa molta més flor, però són sempre les flors més petites i tot ella és més petita. A més, el ciclamen és molt bonic, les fulles, que són com amb aquests rivets platejats. Tenen rivets blancs, sí, és veritat, un to com platejat. Sí, nosaltres en diem platejat. No necessiten regar molt, ni estar molt a sobre. Volen molt poc cuidado, també. I llavors el ciclamen, el normal, que seria el gros, fa menys flors, però més grosses. I llavors també té gràcia. Com diuen per les abelles que busquen l'eterna primavera, nosaltres també la podem buscar l'eterna primavera depenent de la flor de cada època. Exacte. Normalment qui vol tenir un jardí ben cuidat i li agrada, ha de jugar una mica amb això, canviar algunes plantes per unes altres. El ciclamen, amb un procés una mica complicat, pots aconseguir que et torni a brotar l'any següent, perquè és una planta que fa un bulb, però la majoria de gent no ho fem. No els guarden. Els podríem guardar i tornar-los a plantar. Sí, s'hauria de guardar els bulbs, però s'han de netejar, s'han de secar, i llavors s'han de plantar en el moment molt concret, i la majoria de gent no busca la preocupació. Això és una mica com els tulipans, no? Sí, però els tulipans és més senzill, perquè tu el deixes allà i torna a sortir. I amb el ciclamen s'ha de fer un procés. Ara deu haver-hi gent que en té uns quants, de bulbs de tulipans guardats per quan arribi una mica la primavera. Avui n'hem rebut Sí, avui hem rebut la comanda grossa. Els bulbs de tulipans, exacte, perquè ara és quan es comencen a plantar, perquè et surtin al febrer. Perquè surtin per al febrer. Sí. Molt bé. Sí. I aquest és el ciclamen, com dèiem, de diferents colors. L'altra estrella de l'hivern és el pensament. Exacte, aquesta està floridada a la tardor, però és la planta de l'hivern per excel·lència, sobretot aquí a la nostra comarca, que no ens viu gaire cosa. Uns colors preciosos, Exacte. Això és el pensament, que és el que tinc aquí a la mà esquerra, que és amb la flor més grossa, aquesta és de color groc i amb taca negra, que en diem, i l'altra és la viola, que és la... Això se'n diu viola? Sí, és la viola cornuta, que és com el pensament, però més petit. També és comestible, perquè aquestes dues, almenys el pensament és comestible. Hi ha molta gent que els tira a les amanides, i està boníssim. Sí, les dues són comestibles, són dolcetes i a més, es fan servir molt en alta cuina i en restaurants així com més luxosos. Sí, queda molt bé, quedes com de xef. Si en una amanideta poses 2 pensamentets, escolta, quedes com una reina. Exacte. I tant una com l'altra, són plantes que viuen perfecte tot l'hivern, aquí faci el fred que faci, ho aguanten perfecte, a vegades a la primera hora del matí estan com recollidets i llavors tornen a eixamplar-se i d'això, i que hi són amb una varietat de colors increïbles, que hi són amb tots els colors. M'agrada molt veure-les a les jardineres, i el que he observat, no sé si és que s'ha de fer així, és que es planten molt separadetes. No se solen posar molt junts els pensaments, així com algunes que fan més tipus mata, es poden posar més d'una. Amb aquestes no es pot fer? Podries fer, l'únic que creixen bastant durant la temporada. Llavors ara són així petitons i has de deixar marge per quan creixin que puguin ocupar i t'estalvies uns quants també. Clar, normal. I escolta, i aquesta tan taronjada que no sé què és i que està florida espectacular? Això és el crisantem. Ah, és un crisantem. Però són petits. És que aquest és un crisantem, clar, havia de portar plantes petitones perquè hi capiguessin, però sí, de crisantem hi ha amb flors molt diferents. Hi ha des de flors de 10 centímetres amb floretes petites i amb formats també enormes, i és que hi ha una gamma brutals. Clar, tot ara ell és una família... del crisantem, perquè ens acostem a Tots Sants, i és una de les flors estrelles a l'hora de portar els difunts, plantes. És la planta per excel·lència de Tots Sants, tant sigui per portar els difunts o per lluir aquella època, amb castanyades. És molt maca. Sí, i en molts països té una simbologia... Aquí potser tampoc és una simbologia de dol, però als Estats Units o Mèxic o al Japó és una simbologia de vida i de renovació que ve també per l'època de Tots Sants. Clar. I és això, també hi són amb una gran gamma de colors i de formes i és preciosa, és preciosa. I n'hi ha de molts colors, dius? Sí, solen tenir tons així molt de tardor. Groc, taronja, però que se'n van cap a liles, també, morats així com foscos. Fins i tot blancs, no? També, de blancs i tant, sí, hi ha una gran gamma. I escolta, guarnida d'alguna manera especial també es podria portar al cementiri, no? Sí, també es fa. Clar. Sí. Són precioses. Sí. Oh, que maques. I escolta, una mica en el nostre darrer minut, a part d'aquestes plantes en trobarem moltes més, perquè hi ha les d'interior, les típiques de sempre, no? Potos, la flor del liner, etc, que són tot l'any, l'antúrium. Exacte. I moltes coses més. Sí, nosaltres tenim milers de varietats de plantes. Inclús ara mateix, avui, tinc milers de varietats. Ah, sí? Encara que sigui tardor, a la primavera en tenim més, però ara n'hi ha molts. Milers de varietats? Sí, poder tinc... Sí, aquesta època més de 2.000 varietats de plantes tinc segur. I clar, ara preparant-vos això per Tots Sants, però també ja pensant en Nadal, aviat començaran a arribar poncèties i avets. Nadal podem parlar el proper dia, si vols que vingui. Nadal podem parlar el proper dia, sí que vull que vinguis, i tant. Nosaltres ara aviat farem el muntatge, que sempre ens agrada anar una mica d'hora perquè ens puguin venir botigues i decoradors i això,
però bueno, que ara és el que vindrà després. La planta continua sent el regal ideal. Sempre. Es regalen plantes ara actualment també als homes, no només a les dones. A tothom li agrada que li regali una planta, jo crec. Que sí? Sí, jo Doncs, penso que sí. doncs venim a Garden Tortadès, que tant, t'he de dir espero que que saps sí. què em diu la gent quan ve a Garden Tortadès? Sí. Que els relaxa. Ah, això sí que m'ho han dit, És veritat. Sí. I que estar en contacte amb les flors i les plantes els relaxa i els ajuda a eliminar l'estrès. Exacte, és part de lo bo que té les plantes. O tenir plantes d'interior en una oficina o en un espai t'ajuda moltíssim amb això. I s'emporta les males vibres, diuen, no? Això diuen. Inclús hi ha cactus que també n'hi ha, al Viver Tortadès de Exacte, cactus, sí, també en que tenim. diu que s'emporta totes les males vibracions. Exacte, el de la radiació de l'ordinador, i això diuen. Això diuen. Sí. Escolta, Enric, Vale. ens agradaria molt que tornessis un altre dia. Sí. És possible? Sí, jo penso que sí. Molt bé. Sí. I parlem d'això, d'ornamentació, si vols, Exacte. de Nadal. Sí, podem parlar de Nadal, que també ho toquem molt nosaltres, o bueno, del que us vingui de gust. Molt bé. I ens veiem a Vives Tortadès, no? Exacte. A Garden Al Tortadès. Garden Tortadès, sí. Has dit que era? Al carrer de Palau, número 12, del polígon Mas Galí, de Gurb. És aquí mateix. És Està entre aquí Vic i Gurb, Està Sí, una està mica tocada a així. Vic, està aquí mateix. Doncs moltíssimes gràcies Molt bé. per acompanyar-nos. Un plaer. I de veritat que no sabria quina triar per regalar, Te les regalo totes, o sigui que tu mateixa. A mi? Sí, bueno, tu i Oh, el teu i l'equip. Exacte. Nois, aneu-se pensant quina flor voleu, Moltíssimes Molt bé, gràcies. a tu. Merci. Vinga. Anem per acomiadar-nos.